El pasado jueves 30 de abril, el Salón de Decanos del Colegio de Abogados de Barcelona acogió un debate con representantes de diferentes partidos políticos que optan a la alcaldía de Barcelona en los comicios del próximo 24 de mayo. El acto fue organizado por la Comisión de Protección de los Derechos de los Animales, la cual este año celebra los 12 años de su creación. El debate fue presentado por la magistrada Carmen Valenzuela, diputada de la Junta de Gobierno del Colegio de Abogados de Barcelona y responsable de la CPDA, y moderado por la reconocida abogada Magda Uranik, presidenta de la CPDA. La representante de la CUP, Eulalia Raguán, apuntó que hay que concebir las ciudades como ecosistemas urbanizados, defendió una gestión pública y transparente del CAAT y un proceso gradual para el cierre del Zoo de Barcelona. el tancament tal com es concep ara mateix al Zoo de Barcelona amb una sèrie de mesures palatines però que entenem que la concepció actual del Zoo no és la que respon al que hauria de respondre un espai com aquest en una ciutat com Barcelona. El trasllat de, del centre d'acollida d'animals de companyia, però a més a més també defensant la seva gestió municipal transparent i pública. Janet Sanz, representante de Barcelona en Comú, destacó que Barcelona es una ciudad líder en las políticas de defensa de los derechos animales, que hay que continuar en esta dirección y que las cuestiones relativas al zoo son las que hay que trabajar más. Para Sanz es necesario que en Barcelona todo ser vivo pueda tener sus derechos garantizados. Seguir aprofundint en el cumpliment de l'ordenança de detinença i de protecció dels animals, però creiem que queden aspectes que encara es podrien incorporar i abordar, és prioritzar no, front plans estratègics que volen augmentar doncs, les instal·lacions, prioritzar la qualitat dels animals que avui estan en el mar d'aquest zoològic o fins i tot potenciar el que és la recerca, el projecte educatiu que ha d'anar lligat a aquesta proposta. Per altra part, segons Òscar Ramírez, representant del PP, ha que reforçar la labor educativa del Zoo de Barcelona i millorar les seves instal·lacions per garantir el benestar dels animals enfortint el que seria el, la funció i les diferents eh, funcions, que té, les funcions perdó, que té la Fundació del S.O. Barcelona, que reforci d'alguna manera tota la vessant educativa investigadora i de conservació de les espècies i amb unes instal·lacions que siguin modernes i adients en el manteniment i la conservació eh, que s'exigeixen per part dels diferents organismes han posat en marxa ja un equipament que és molt necessari, que fa molts anys que es ve reclamant, que és el Centre d'Acollida d'Animals de Companyia. Per a Jordi Coronas, representant d'Esquerra de Republicana, hauria que dotar de més personal l'oficina de protecció dels drets dels animals de l'Ajuntament, de reconvertir el zoo en altra activitat i potenciar les adopcions del CAAT. El gran, gran problema que tenim és el del zoo. Jo crec que si realment com a ciutat som capaços de reconvertir el zoo amb una altra cosa, diferent de la que tenim ara. Paulatinament no desapareixen les espècies que són exògenes, que són de fora del país, per introduir-ne només les que són d'aquí i treballar doncs, també en àmbits de noves tecnologies. Com a punt destacado, David Escudé, representant del PSC, planteó la possibilitat de prohibir la venda d'animals de, de companyia en la ciutat i apuntó altres aspectes similares al resto de representants. Jo deixo aquí ara i després ja comentarem una de les propostes que nosaltres voldríem fer, com és, i ho deixarem aquí, la prohibició de la venda d'animals de companyia a les botigues. Jordi Martí, en representació de Siu, anunció dos primícies. El acuerdo para la construcción de las nuevas instalaciones del CAAT en el término municipal de Moncada y Rashak y la entrada en funcionamiento en dos puntos de la ciudad de dispensadores de pienso esterilizador para desarrollar un programa de control ético de la población de palomas, cosa que supone un cambio de paradigma muy positivo respecto a las palomas, ya que hasta ahora se llevaban a cabo regularmente matanzas utilizando gas CO2. construir el nou centre d'acollida d'animals de companyia a uh, uns terrenys que són propietat municipal de l'Ajuntament de Barcelona, la però en, en, la, en el que seria el municipi de Montcà de Reixac, nous, uh, nous espais de lleure per a animals de companyia. L'esforç que s'ha fet aquest mandat amb unes inversions milionàries per tal de millorar el, no solament l'espai físic, sinó també les condicions de vida i el benestar dels animals que hi, que hi estan, doncs ha estat una feina molt important ja i una aposta de recursos públics municipals importantíssima, a part de renunciar a altres eh, aspectes del zoològic. Canviarem de paradigma i utilitzarem un sistema de control ètic de coloms, deixant de banda els sistemes eh, cruents que s'han fet servir els últims 30 o 40 anys. Finalmente, Pau Guish, en representación de Ciudadanos, propuso trasladar el zoo fuera de la ciudad para abrir el parque de la ciudadella a los barrios y abandonar este modelo de zoo decimonónico. Se mostró de acuerdo con el cambio de paradigma respecto a las palomas anunciado por Martí y destacó la necesidad de buscar una solución ética al problema de los jabalíes en la Sierra de Coisarola. El zoològic, nosaltres no el volem a Barcelona Ciutat, el volem traslladar a l'àrea metropolitana o a la regió metropolitana, on els animals puguin viure en semillibertat. Nosaltres volem sistemes no cruents pel control de plagues, de coloms i de porcs senglars. El acto contó con la asistencia de medio centenar de personas a las que se dio la oportunidad de poder hacer llegar sus opiniones y preguntas a las y los representantes. Las principales inquietudes hicieron referencia al futuro que se prevé para los caballos de la Guardia Urbana, los caballos de carros para paseo en la Rambla, a la utilización de perros para los agentes de las empresas de seguridad en el transporte público y a la posibilidad de que los perros puedan acceder también a la flota de autobuses de TMB. Para cerrar el acto, Magda celebró la nueva actitud que muchas formaciones políticas han adoptado mostrando preocupación hacia el respeto por los animales y destacó el referente que la ciudad de Barcelona es en materia de respeto a los animales. Trobo a faltar doncs, a vegades una mica més d'explicacions de fotos projectes perquè sí, es parla molt que hi haurà un nou CAC però cal pensar que hi ha animals, com ja s'ha comentat abans, que porten 5-6 anys tancats en gàbies i també va a mi bueno, un projecte sobre aquest tipus d'animals que porten tant temps, quina solució, i bueno, aviam si se'ls pot trobar una sortida. És la primera vez que yo he sentido que se habla de los jabalíes en un sentido proteccionista. Esto me ha llegado, me ha llegado mucho. És molt necessari, o sigui, és un èxit que hi hagi espais on realment es pugui debatre sobre els animals, sobre els animals, sobre els seus drets. Per tant, celebro que s'hagi celebrat eh, un acte com aquest. Ara bé, crec que totes les propostes i totes les intervencions han anat molt en la línia típica de veure els animals com una cosa que formen part de, de nosaltres, però des de, des de la superioritat potser de l'ésser humà o en el sentit que ells ens pertanyen o nosaltres podem modelar la seva manera de viure no?, amb tot de normatives que es van aprofundir i, i de més, i he trobat molt a faltar doncs, tot el que ha sigut el, un, un diàleg molt més antiespacista i realment veure l'animal com el que realment és, que és un ésser que viu amb nosaltres i que hem de conviure amb ell i no imposar la nostra manera de, de concebre aquesta convivència, sinó respectar-los en llibertat.